Castelló caça quasi 2.000 coloms a l'any per a evitar la superpoblació d'aquests animals. Anem a preguntar-li a la gent si de veritat són molestos. Hola, bon dia. És que estic preguntant perquè avui el Periódico Mediterráneo diu que se casen a l'any 2.000 coloms per a evitar la superpoblació de coloms. I jo estic així preguntant si vos molesten aquests animals. No, voladors no. No, ell diu que no? Espereu. A veure que m'explique aquest home per què diu que no. Què li passa? Què li passa? Perquè estan molestant contínuament la gent, te passen per damunt, caguen i te pisen per damunt, se mengen tot el que deixen les dones per ahir. Sí, és un desastre. Es tenien que llevar tots així i portar-se'ls allà al coronavirus, per lo menos. ¡Noni! Que se emporten los coloms en el coronavirus. A ver si se los agarren para él. A ver, mete que parlar al micro, por favor. Yo que lo que más heu sent es a l'amo del bar, porque todos los días de gots y de copes y de botellas trencadas, pero los coloms... Pregunteu-le a la Sílvia, a la del bar. Un desastre. Sí. Trenquen 7 o 8 gots, per lo menos. Segur. Ara encara no t'accés de la cadira i ja n'hi ha d'aigua allí, a veure què poden pillar. No? Ahí está el problema. Es un desastre total. Estem preguntant per els coloms. ¿Vos molesten? Molt. ¿Per qué? Perquè són animals molt antihigiènics i que, a més, no n'hi ha cap control sanitari, bueno, evidentment, però tampoc sobre les plagues que n'hi ha. I pot ser que tu estigues tan tranquil·lament prenent un cafè i de sobte te vinga el colom, t'agafa un cacau o t'agafa qualsevol cosa, picoteja i revoloteja pel costat i és molt molest. Tu saps que s'ha reduït el nombre de coloms de 8.000 a 400 i pico, així a Castelló, què te pareix? Encara són molts o bé? Jo crec que encara fa falta reduir molt més. Tampoc n'hi ha que exterminar-los, però per lo menos fer algo per a que a les zones de restauració no molesten. Nope. Així tenim una taula. En picoteo també vaig a preguntar sobre el tema dels coloms, que és el que estem preguntant ara. A vosaltres vos molesten els coloms? Home, la veritat és que sí, una miqueta. Quan estàs així a gust fent algo, ja al millor 4 cacaus a la taula i això, pues sí que se fiquen per damunt i tenen els gots i sí que són una miqueta molestos. I hauria que fer erradicar-los d'alguna manera, la veritat. És que s'ha reduït el nombre de coloms de 8.000 a 400 i pico. Què te pareix? Pues me pareix que és una iniciativa bona perquè són molt molestos, se caguen per tots els puestos i la veritat és que són molestos. Quan estàs fent alguna cosa tranquil·lament, són bastant molestos, la veritat. Millor així, que se reudisca, perquè ja en massa. Tu estàs així de normal prenent alguna cosa? Jo sempre, sí, tots els dies, pràcticament. I te molesten tots els dies? Home, pues sí, és que mira com estan tot el rato. A tu t'ho donen por, ja ho he vist, també, eh? M'ha donat compte, eh? És que m'ha volat un poquet més i m'ataca la cara. És que estàs al costat i quan estàs prenent alguna cosa tranquil·lament i de repent, pam, i el susto de reportes ja, això d'entrada, i després ja... Ja se veu. Vinga, preguntar sobre els coloms. Els coloms, si vos molesten. Els coloms, clar que mos molesten. I això? I on vas ni en coloms. Però què hem de fer? És que s'ha reduït el nombre de coloms de 8.000 a quasi 400 i pico. Se casen 2.000 a l'any. Què li pareix? Home, doncs me pareix fatal. Fatal, a veure. Si n'hi ha menys... Millor que millor. No, però no es malten, després es solten. Es solten, ah, vale. Pues sí, perquè venen així i millor estan allà i te caguen la cadira, saps? I ja te dic, però... Que has de fer tota la vida n'han hagut, que jo era xicoteta i al passió ja n'hi haven. A muntó. Però només estaven en el passió Rivalta. Però ara s'han estès per tots els puestos. Com poden volar? Com poden volar fan el que volen. Estem preguntant sobre els coloms. Ai, què vols que te digui? Això, que molesten a les taules. Sí, és l'únic que passa, sí. Però bonicos són. A mi és que m'agraden molt els animalets. M'agraden. Aunque mos agraden molt, ve un moment que al damunt de les taules ja no. Avui he citat una notícia al Periódico Mediterráneo. Així que diu que a l'any se casen 2.000 coloms, que després els solten, i que s'ha reduït el nombre de coloms de 8.000 a 400 i pico. Pues bé, i que les porten al camp o per ahí, no? Sí, per la Serra d'Espadà. Bé, també, estupendo. Esta senyora, que és molt animalista, està supercontenta de la notícia. Pues sí, soc partidari del que els tirem cap allà. I així, no sé, la semilleta d'ací l'agarren d'allà, que és colomets, igual que els pardalets, tots. És bonico, que n'hi ha que al camp. Que semilleta. La prudència no és bona.
L'abundància no és bona, però llevar-los tots tampoc és el que estan dient. I els porten a un altre lloc i ne deixen així uns quants. És bonico, és bonico. Sí. I que visquen els animals també, que també tenen dret. Clar que sí. Vale, gràcies. Adéu. Bueno, la gent súper contenta de que s'hagi reduït el nombre de coloms, però encara així estan un poquet molestos perquè se passegen per les taules, m'han dit que se caguen en les cadires i que no poden prendre res contents. Què vos pareix aquesta mesura?